Coneixença. Quan es troben cada tarda que l'un baila al primer, tots dos es miren i sembla que se'ls deixan el carrer. No s'han dit mai cap paraula, només els ulls han parlat i els han captivat amb llaços de fonda curiositat. Com es deu dir? Qui deu ser? D'on deu venir? Cap on va? Ai, si tinguéssim un dia el valor de preguntar. Què puc fer per acostar-me? Pensa ell. Si jo sabés simular, rumia ella, que la cartera em caigués. L'atzar que juga amb els desitjos, la noia fa entrebancar. Ell sembla que t'inquiades, corre a donar-li la mà. T'has fet mal? No, poca cosa, una tossada de peu. Ara s'han mirat joioses, que ja s'han sentit.